faig jo i l'ensenyem. I després ho faran ells també, eh? Va, vinga. Gros animal que en bicicleta va, és un elefant, i dos que vos penseu, té una cua darrere i una tromba al davant. La casa no estava en mal estat, però això ara s'ha adequat tal com està ara, no? Sensacional, perfecte, ja podem ocupar inclús la segona planta amb els avis, perquè abans no hi havia ascensor, i això ens dona també dona possibilitats de fer moltes més activitats. Aquí veus, hi ha totes aquests ordenadors. Aquí hi ha uns panys, i després aquí hi ha altres. Doncs igual que ja van veu. Sant Vicenç de Fontcals, ara. Una de les coses que fem, lo del centenari, és perquè la gent conegui la casa i el jardí, perquè com està una mica com amagat aquí, doncs això, clar, la gent diu, ah, no sabia qui tal qual, i a més també la casa ara adequada, doncs també és fantàstica per fer aquest, totes les activitats. Aquí a la Magarda, la nova pica. Aquí a la Magarda, que és un nou de pica, que li falta un trosset, i que vull que posi i ensenyi a tothom. Una persona m'ha dit, ai, quina pena que no m'hi hagi apuntat abans, perquè clar, estava recluïda a casa i bueno, aquí ha trobat ara amistats i bueno, altres coses com les activitats.